Hola a tothom, benvinguts al segon directe de la Setmana Europea de la Joventut. Ahir vam fer el tema de camps de treball internacionals i avui comencem amb... Continuem amb Cos Europeu de Solidaritat. Esperarem que es vagi connectant la gent. Hola a tothom, benvinguts. Estem a punt de començar el segon directe d'aquesta Setmana Europea de la Joventut. Ahir vam parlar de camps de treball internacionals i avui parlarem del Cos Europeu de Solidaritat. Recordar-vos, mentre esperem que es vagi unint la gent, que demà tenim Oper, l'experiència d'en Miquel Grau, un jove de Castellfollit, que porta 11 mesos a Finlàndia fent d'Oper. I avui parlarem amb la Lluna, Omatell, que ha tornat de Polònia després d'un any de voluntariat amb el Cos Europeu de Solidaritat. Esperem uns minuts que es vagi engegant i que es vagi agregant la gent. I convidarem a la Lluna per iniciar l'entrevista. Benvinguts a tots els que us esteu incorporant. Anem veient que va entrant la gent. Pels nous que aneu entrant, informar-vos que estem a la Setmana Europea de la Joventut. Ahir vam estar fent el primer directe, que era sobre camps de treball internacionals. I avui convidarem a la Lluna, una jove d'Olot, que ha tornat de Polònia després d'un any de voluntariat amb el Cos Europeu de Solidaritat. Ens explicarà com funciona, com li ha anat, la seva experiència i una mica quatre consells i qui estigui interessat que pugui fer-li preguntes. Recordar-vos a tothom que podeu fer preguntes a través del chat a la Lluna i les irem preguntant, les irem responent a mesura que anem avançant. ¿Vale? Per tant, comencem. Anem a convidar a la Lluna. A la Lluna, esperant que respongui. Recordar-vos que si teniu preguntes... Hola, Lluna! Hola! Què tal? Benvinguda a aquest directe. No sé si et podries posar... Estàs a contrallum, Lluna? No sé si et podries girar perquè tens... Ho veig, ho veig. Espera. És que ara et veiem una mica bé. Vaig a fer un moviment. He escollit molt mal lloc, crec. És que crec que és la càmera en si, eh? I ens haurem d'apanyar amb el que hi hagi, eh? Tranquil·la. Més que res, perquè semblava que hi havia una mica de contrallum que no se't veia, però si tens, en comptes de tenir el cel de fondo, ja, bueno, així se't veu més. Ara se't veu millor, sí. Se't veu millor si no tens el cel de fondo, perquè no et fa tanta contrallum. Sí? Sí? Bueno, doncs, això, per la gent que s'ha anat incorporant, avui tenim un directe amb la Lluna Omatell, que ha tornat de Polònia després d'un any de fer un servei de voluntariat amb el Cos Europeu del Voluntariat a Polònia. Ens explicarà la seva experiència, li farem una mica d'entrevista, serà curtet, en 20 minutets esperem. Si algú té preguntes, li podeu fer preguntes a través del xat i les irem responent. Tenim aquí la Núria, que ens està fent el suport tècnic i ens està guardant totes les preguntes que aneu enviant. Per tant, comencem, Lluna. Què tal? Com estàs? Molt bé. Vosaltres? Molt bé. Més que res, comencem. Si et vols presentar una mica, com et dius, d'on ets, quants anys tens? Ai, és que m'estan mirant. Doncs jo soc la Lluna Omatell, tinc 20 anys i fa res, 6 mesets que vaig tornar de Polònia. I vaig estar en un poblet molt petit, érem com uns 20.000 habitants, està molt, molt a prop de Bielorússia, i vaig estar-hi un any i pocs mesos, perquè un cop jo vaig acabar el meu projecte, em vaig quedar una mica més de temps per ajudar els nous voluntaris que arribaven, però el projecte era d'un any, i vaig tornar aquí a Catalunya el desembre de l'any passat. Molt bé. Doncs anem a explicar a tota la gent que ens està escoltant en què consisteix el Cos Europeu de Solidaritat. Què és un CES, un Cos Europeu? A partir d'ara en parlarem del CES, que és més fàcil perquè el nom és molt llarg. Per tant, el Cos Europeu de Solidaritat,
a partir d'ara el CES. Explica'ns, en què consisteix? Què és el CES? Vale, el CES és una plataforma, són un recull de projectes que la Unió Europea va decidir, doncs, diguéssim, engendrar, perquè era una manera de que joves poguessin tant col·laborar com beneficiar-se de tots els projectes i de totes les coses que sorgien als diferents països de la Unió Europea. I és una educació que rebem no formal, perquè tu no estàs fent una carrera ni estàs fent un grau, però són projectes en els quals et formes tant com a persona, com en algun ofici, com en algun quelcom que vas a fer. I, a més, moltes vegades és una cosa que ajuda col·lectivament, perquè molts cops no és individual, així que a sobre fas treball en equip i en grup. Vale, doncs una mica explicar-nos com funciona. Com funciona el CES? Com puc participar si estic interessat en el CES? Per fer un CES has de tenir 18 anys segurs, però et pots registrar perquè hi ha d'haver-hi tot un procés de registrar-te, penjar el teu currículum, que el currículum és com el que ja tots coneixem, vull dir, t'has de presentar, explicar una mica les teves habilitats i capacitats i els teus estudis, i llavors un cop tu penges el teu currículum, que és gratuït, entrar, o sigui, registrar-te, el CES és gratuït, i fas el currículum, en pots tenir 17, fins i tot 16 si vols estar per allà, tot i que és molt improbable que et demanin, però llavors per fer el projecte sí o sí que has de tenir 18 anys i llavors dura fins que en tens 30. O sigui, de 18 a 30 anys pots participar-hi? Sí. El projecte és totalment gratuït, deies, per tant no té cap despesa. I no. Quins requisits tens per inscriure't? Els requisits? És que zero, o sigui, tu has de ser tu, ja està, només importa que tinguis de 18 a 30 anys i, evidentment, que tinguis nacionalitat en un dels països de la Unió Europea. Tot i que també hi ha gent d'Ucraïna o de més a la vora que no és de la Unió Europea que ha pogut aconseguir fer un projecte. Perquè expliquem que hi ha projectes que tenen convenis amb països tercers i, per tant, permeten en algun projecte que participi gent de països de fora de la Unió Europea. Per exemple... Entenem que hi ha d'haver una entitat d'enviament o de suport, que en aquest cas la teva érem nosaltres, Consell Comarcal de la Garrotxa, Garrotxa Jove, vale? I una entitat de rebuda. Llavors, on busquem els projectes? Busquem els projectes... Bueno, va molt bé tenir una entitat d'enviament, a part de perquè t'ajuden a fer tota la burocràcia i els papers abans de marxar, perquè t'ajuden a buscar el projecte, perquè... et trobes davant d'un portal on hi ha 60.000 projectes més o menys i llavors realment és guai perquè hi ha com un filtre al qual tu esculls, pots escollir el país, pots escollir si és més cultural, si és més no sé què, no sé què, però t'ajuden molt a saber tu què vols. Llavors un cop mireu els tipus de projectes que més t'agradarien, filtres les opcions i llavors ja tu pots o bé enviar currículums i sol·licituds als projectes que t'interessen, o com que tu ja has deixat el teu currículum allà penjat, juntament amb les teves preferències, les companyies i tots els projectes poden veure el teu perfil i llavors demanar-te tu si voldries participar-hi. Per tant, entenem entitat d'enviament o de suport, entitat de rebuda, fem una cerca de projectes que ens interessen, preparem candidatura i o bé ens venen a buscar o nosaltres contactem amb ells per poder participar. Sí? Exacte. Sí. Super. Vale, doncs explica'ns una mica la teva experiència. Un cop t'han seleccionat, et compres el bitllet i te'n vas. Com funciona? Jo vaig tenir molta sort perquè va ser tot molt ràpid. Vaig enviar cartes de motivació perquè et demanen... Clar, tu pots anar allà clicant a tots els projectes, però ells necessiten saber que realment t'interessa aquell. Així que has d'escriure cartes de motivació perquè vegin que te'ls has estat mirant de veritat i t'interessa. I un cop t'escullen i això, que també és molt important fer Skypes amb la companyia perquè vegis que és real i que vas a un lloc on passa de veritat. Doncs jo em vaig comprar el meu bitllet, però juntament amb un acord previ que ja teníem de quants diners em podia gastar. I llavors un cop vaig arribar allà... i em van com assignar una tutora o una persona que m'ajudaria durant el viatge, que era una voluntària anterior,
la qual em va passar els horaris de busos i de trens, perquè jo estava a 3 hores amb tren un cop arribava a la capital de Polònia. I llavors, un cop allà, ja la segona setmana, vam fer reunió i em van tornar els diners del bitllet d'anada. Per tant, en principi, l'única despesa que tindries és el viatge, que se't reembolsa un cop has arribat en el teu destí. Sí. I tornant igual. O sigui, tu t'ho pagues, però et fan una transferència després o prèviament ja et donen els diners abans de marxar. Vale, tot el tema logístic d'allotjament, manutenció, tot, explica'ns una mica com funcionava, on vivies i com es paguen aquestes despeses, en el teu cas. En el meu cas era, evidentment la moneda de Polònia és més barata, però teníem 900 zlotys que deu equivaldre a uns 200, 250 euros més o menys, i era uns 500 zlotys per pocket money, així que si jo em volia comprar pantalons o volia anar de viatge podia utilitzar això, i uns 400 per el menjar. Perquè nosaltres funcionàvem que érem un equip de 5 voluntaris i vivíem en una casa que estava totalment pagada, no havíem de pagar res, ens pagaven la llum, l'aigua, el gas, l'estada allà. I llavors, evidentment, prèviament vam parlar sobre les condicions, perquè et demanen si et molesta compartir pis, si et molesta compartir habitació, t'informen de quants lavabos, barra, espai, tot. I nosaltres teníem una cuina, perquè hi ha projectes que ells et donen el menjar fet. I nosaltres vam decidir que no, que preferíem cuinar-nos, i per això ens van donar aquests 400 euros i nosaltres érem les responsables dels nostres diners i de la nostra nutrició. Val a dir que aquest import varia segons les condicions de cada país. No és la mateixa aportació que et donen a Polònia que la que et donen a Suècia o a Finlàndia, no?, per exemple. Sí, 100%. Vale. I una mica el teu dia a dia, Lluna, què feies en el teu dia a dia? Quantes hores estaves dedicada al projecte? Una mica explica'ns què fèieu. El meu és perquè és una mica caos, eh? Normalment són 6 hores al dia que treballes de dilluns a divendres. Què passa? Que com que jo vaig anar a una companyia de teatre i una associació cultural, hi havia setmanes o mesos que no hi havia projectes i ens deien, ens sap molt de greu, però per exemple aquesta setmana podia ser que tinguéssim quasi tota una setmana lliure, que ens va anar molt bé perquè vam poder viatjar per la República Txeca, per Polònia, però llavors sí que hi havia caps de setmana que llavors havíem de treballar. I el meu dia a dia, per exemple, d'una setmana era de dilluns a divendres, als matins, fer 4 hores d'assaig, tant de teatre com de cant com de música. Llavors, 3 dies a la setmana, a la tarda, anar a escoles, a fer xerrades sobre el nostre país o a fer tallers. I llavors, al cap de setmana, fèiem un espectacle a un poble de prop, com si ara aquí anéssim a Santa Pau o a Ridaura a fer un espectacle. Molt bé. Vale, i també que això que depèn del projecte, la tipologia, el de la Lluna era un projecte cultural, hi ha projectes de molts tipus i llavors això es pacta una mica, però era una mica per tenir una idea. Temps lliure en teníeu, per lo que dius, per viatjar? Sí, al ser d'un any ens van donar, i bueno, juntament amb gent que ha parlat tenien el mateix, eren 2 setmanes durant tot l'any totalment lliures, que eren les que agafaven per viatjar, i llavors cada mes teníem 2 dies lliures, comptant que també tens lliure el cap de setmana, no sé que te'l demanin. O sigui que en total eren com un mes lliure en tot l'any. Molt bé, que si volies podies venir, entenc, de vacances o anar de viatge. Sí. Vale, una mica, què creus que t'ha aportat a tu fer un CES? Amb què creus que has millorat o què creus que t'ha aportat? M'ha portat no tenir gens de por a l'hora de viatjar, perquè era una cagada i no m'atrevia ni a agafar un tren tota sola o un avió. Ja només de començar et dona molta autonomia, perquè tu mateix t'has d'empoderar i marxar. Llavors jo crec que per això ja val molt la pena. I també em va ajudar molt pel fet de descobrir que hi ha molta vida fora d'on som, perquè a vegades realment sembla que no hi és o que hi és per gent que ja té estudis i que ja té carreres i que en realitat tu com a persona pots aportar o et pots emplenar de moltes coses sense ser un gran metge o un gran futbolista. Llavors va molt bé per veure les diferents coses que hi ha i també per la diversitat tant cultural com ètnica, com, és igual, com musical, com gastronòmica,
i descobreixes moltes coses. I penso que descobrir és una de les coses més importants que hi ha. A part d'aquest aprenentatge més personal, també us donen, quan acabeu el voluntariat, us donen un certificat que es diu el Youth Pass. No sé si pots explicar una mica en què consisteix i com el vau fer i si t'ha servit o creus que t'ha obert portes el fet de tenir un Youth Pass. Jo ara per ara no m'ha obert portes. Hòstia, que estic responent al revés, espera. El Youth Pass és com un currículum, és exactament un currículum, passa que el fas en anglès, i com, o sigui, quasi que és un 50-50 la part personal que tu expliques com la part, diguéssim, laboral que has après. I és un currículum que és molt guai perquè un cop tu l'omples, que és molt senzill perquè et deixen exactament les quadrícules i les preguntes, tipus, quines habilitats has après a l'hora de comunicar-te amb les persones, a l'hora de remenar materials, no sé què. Vull dir, t'ho deixen superestructurat i tu ho has d'escriure. I l'important de tenir en compte és que és en anglès, perquè és com el més internacional que hi ha i així és fàcil, tot i que també es pot fer en francès, alemany o espanyol. I el guai és que tant durant el procés que el fas, perquè és llarguet, com al final, la companyia amb la que has estat treballant te l'ha d'acceptar. Llavors, bueno, per exemple, una companya meva no li acceptaven perquè es creia coses que ella no havia fet o que no havia assolit. Llavors, va molt bé perquè tens aquest seguiment. I obrir portes jo penso que no obre moltes perquè, vulguis o no, és un currículum que explica el mateix que si el fessis tu sol, però vulguis o no, tens tota una companyia, tot un projecte europeu a darrere que recolza tota, cada paraula que tu dius. Llavors, evidentment, potser no a algun lloc els hi, bueno, que no, ni s'ho miraran o no els hi interessarà, però evidentment hi ha llocs que diran, uau, doncs té aquesta experiència i val la pena. És un reconeixement, no?, a tot aquest any que has dedicat a fer un projecte europeu, no?, que t'omple aquestes capacitats de dir, no?, de, no és el mateix una persona que té la mateixa titulació, els mateixos estudis que tu, i que tu, a més, aportes un Youth Pass, que és una acreditació valorada a nivell europeu, que t'està dient que tens unes capacitats especials, que tu deies que havies aportat, que t'havia aportat segurament, eh? Amb tot això de que tens ara molt valenta per viatjar sola, per el dia de demà si una empresa t'ha de contractar sap que tu pots viatjar sola, et saps espavilar, etcètera, etcètera. Clar, és això. O sigui, no és només el personal, ja també, o sigui, representa i ensenya que tens un tal nivell de X idioma, que has estat treballant tantes hores fent determinada cosa i, vull dir, que és guai, és guai. Val molt la pena. A part, que no ho hem comentat, el projecte també et financia una plataforma o curs d'idioma, depenent del projecte, o curs d'idioma que també és gratuït, i unes formacions amb tots els voluntaris a nivell nacional, que crec que tu vas participar en algunes, per si ens pots explicar l'experiència. Tema idiomes és superguai, perquè, per exemple, jo a Polònia em vaig trobar superperduda i no tenia ni idea, i sé que hi ha projectes que fins i tot com a entitat d'enviament crec que subvencioneu algun projecte, algun curs d'idiomes perquè no vagin tan perduts. Jo no, jo el vaig fer allà i va ser molt guai perquè vam fer dues setmanes intensives, fèiem com 5 hores al dia de polac i va ser, bueno, va ser molt dur, però va anar molt bé perquè almenys podia anar al súper i demanar pa i carn i això va anar molt bé. I llavors ja durant el curs no en vam fer més, però vulguis o no, al principi te'l donen i això és molt guai. I també et regalen com un curs que sí que dura tot l'any, això, online. I llavors va bé perquè si tu algun dia et vols connectar, doncs ho pots fer. Perquè l'idioma que parlava a casa amb els voluntaris era anglès? Sí. I quasi a totes les cases, projectes de tota Europa, el bàsic és anglès. Llavors ja si tens la casualitat de que et trobes amb gent de prop de casa teva, ja parles el que hagis de parlar, però sí, amb anglès. Sí. I el teu nivell va pujar molt d'anglès? Sí, jo estava sota terra, eh? I ara ja em puc defensar bastant bé, sí. Full level. I llavors, tema així molt ràpid, perquè és molt guai i important, hi ha dos projectes, on arriba el meeting i el midterm meeting, que són cap als 2-3 mesos que has arribat i llavors cap als 6-7 mesos que estàs allà. I fas, o sigui, et reuneixes a un hotel amb 20 o 30 joves que estan també fent projectes amb el CES al mateix país que estàs tu.
Si nosaltres ens vam reunir 30 joves que estaven fent projectes diferents per tot Polònia. I senzillament el que Europa vol a través d'això és enviar que no estem sols, perquè vam parlar molt del cultural shock, que és molt diferent de cop anar a parar a un lloc, estar sol, que fas una cosa diferent, que no tens ningú. I era com ens volien fer sentir això, de que teníem una comunitat i que si necessitàvem alguna cosa érem allà. I llavors et fan com, per exemple, tallers de les danses típiques d'allà, no sé, t'ensenyen la gastronomia, parles molt de polac, et fan guies turístiques per Varsovia, o sigui, per la capital, siguis on siguis. I va molt bé, perquè llavors, a part de que tu realment sents que tens molt de suport, és una, o sigui, una via per conèixer molta gent de la teva edat, molt engrescada, i llavors ja, tu, disparat. Lluna, ja per acabar, un consell o una recomanació, o si recomanes el programa als joves que ens estan escoltant? Que ho facin. És que no sé què més dir. És igual l'edat que tinguis, perquè vaig conèixer de tot. Gent que no havia estudiat, gent que ja havia acabat la carrera, gent que tenia fills. És igual. És una oportunitat de la qual, em sap greu dir-ho així, però que te'n pots aprofitar perquè realment et surt molt a compte econòmicament. Llavors, ja que hi ha aquesta oportunitat i tu pots créixer tant, doncs aprofita-ho, perquè no hi ha excuses. No pots excusar-te ni del preu ni de res, perquè tens suport al teu costat i és una experiència que val molt la pena i que realment en molts pocs llocs et pot sortir tan bé. Així és que feu. Molt bé, Lluna. Doncs moltíssimes gràcies per participar aquesta Setmana Europea, per donar-nos el teu testimoni. Saber que tothom que estigui interessat en participar en un CES pot contactar amb Garrotxa Jove des d'aquest Instagram, des de la web teniu la informació i podeu contactar amb nosaltres. Nosaltres us podem fer tot aquest acompanyament. Som entitat de suport i enviament, per tant, us podem ajudar a fer tots aquests tràmits que diu. Per tant, qualsevol dubte, qualsevol consulta a través d'aquest Instagram o de qualsevol altra xarxa de Garrotxa Jove. Moltes gràcies, Lluna. Ha estat un plaer. Gràcies per participar sempre que t'ho demanem i per exportar aquest teu testimoni a altres joves. Crec que ho saps fer molt bé perquè motives molt a la gent. Podem compartir la teva experiència. Ui, que cau! Doncs, molt guai, Lluna. Moltes gràcies per tot i estem en contacte. Estem en contacte. Adéu! El vídeo el deixem a Instagram penjat perquè la gent el pugui veure més endavant, si no ha pogut veure-lo. Vale? Gràcies. Un petó, cuida't.